Però que perquè vindre... És que està amagat. Queda't deixa... Alleloners i alleloneres, gent de la comarca i del País Valencià, representants polítics, membres de diferents associacions locals, simpatitzants d'aquest proteste, assistents d'aquest acte. Sigueu benvinguts i benvingudes a l'Auditori Municipal d'Aielo de Montferit. Avui hem vingut ací a presentar el col·lectiu de Compromís per Aielo de Montferit, una coalició valencianista, d'esquerres i ecologista, de canvi, de progrés, de present i de molt de futur. A les passades eleccions valencianes, Compromís va ser la primera força política a la nostra comarca, la Vall d'Albaida. Compromís continua creixent amb força per fer possible que el canvi arribi a tots els pobles i ciutats del País Valencià. Un canvi que avança. Ara ha arribat el torn a la nostra localitat. En aquest acte, Compromís per Aielo no està sol. Està molt ben acompanyat per destacats càrrecs valencianistes de la nostra força política, als quals agraïm de tot cor que avui ens acompanyen. En primer lloc, vos presento el nostre company Joan Baldoví, diputat i portaveu de Compromís al Congrés dels Diputats, que ens contarà quin és el treball que fa la nostra força política a Madrid. Al seu costat tenim a Vicent Marçà, diputat de Compromís a les Corts Valencianes i conseller d'Educació, Investigació, Cultura i Esports, qui també ens podrà contar el treball de Compromís al govern valencià. Tampoc podia faltar avui la coordinadora nacional del Bloc Nacionalista Valencià i secretària d'Organització de Compromís, Àgueda Migó, amiga i companya del Bloc, que ha estat regidora 12 anys a Mineria. Nico Calabuig, portaveu comarcal de Compromís per la Vall d'Albaida. També ens parlarà del treball de Compromís als pobles de la nostra comarca. Us deixo amb ell. Quan tu vulguis. Sí, bé, bona nit. Sobretot agraït que esteu un dissabte per la nit venint a escoltar-nos a la gent de Compromís, a la gent que donem la cara. La veritat és que tenia ganes de xafar este poble i estava bé que algú convidara a vindre a este poble. Era dels pocs pobles de la Vall d'Albaida que no havia xafat i clar, jo passo moltes vegades quan vaig ser del port de l'Alleria per anar a Cocentaina, a Alcoi, a Agres, en fi, a tants pobles i mai de la vida havia estat en aquest poble. Avui és el primer dia que el xafe, estic agraït, content, pagat i a més feliç. Feliç perquè avui és el naixement del col·lectiu de Compromís ací que dona la cara i per tant sempre que neix alguna cosa, al País Valencià ho celebrem amb molta alegria. Jo celebre que avui el Compromís per ací, per Aielo, dona la cara, nasca i a partir d'ara vos desitge que tingueu molts i molts èxits. Jo crec que Compromís, si no existira, algú l'hauria d'haver inventat. Es diga Compromís o es diga sense compromís, com vulgueu dir-li. Però a Madrid és fonamental que una força com la nostra estigui present. Entre altres coses perquè dels valencians se'n parla poc. I vos dono un exemple.
S'ha fet el govern, han passat una elecció, la segona, s'ha fet un govern i dius, bueno, a veure, valencians, quants valencians n'hi ha? Ministres, quants valencians ministres n'hi ha? No cap. Bueno, bé, clar, ministres n'hi ha 10 o 12, potser ens toca algun secretari d'Estat. Secretaris d'Estat, quants n'hi ha? No cap. Bueno, bé, val, també n'hi ha pocs secretaris d'Estat, a veure si ens en toca algun de la tercera línia. Directors generals, cap. I crec que en la quarta fila, subdirectors, crec que n'hi ha un d'entre tots els ministeris, d'entre tots els departaments de ministeris. Vol dir que els valencians, en aquests temps, quan ha hagut governs d'uns o dels altres, hem pesat poc. Han hagut ministres valencians, però no han hagut ministres amb vocació de ser valencians i valencianistes. És a dir, de pensar en la seva terra. I mireu, no passa res, el ministre de Foment, que és un dels ministres que més pressupost maneja en els pressupostos generals de l'Estat, el que més pot decidir on van les inversions ací o allà, no ha tingut ningú problema, és un ministre que va ser alcalde de Santander, per tant és un ministre de Cantàbria, s'ha reunit amb el president de Cantàbria, un senyor amb el qual mantinc una gran amistat, i em cau molt bé, el senyor Revilla, i li ha dit, senyor Revilla, anem a posar en marxa això del tren València-Santander, que és, evidentment, el que tots els valencians estàvem esperant. El tren València-Santander és una cosa que dius, hòstia, ja estava bé que un ministre posara en marxa el tren de València-Santander. Mentrestant, els valencians ens hem de conformar en que any rere any, pressupost darrere pressupost, les inversions ací, al nostre país, estiguen a la meitat de lo que representem com a poble, com a població, com a demografia, a la meitat de lo que representem com a importància dins del producte interior brut del total espanyol. I, evidentment, un país que està per baix de la mitjana espanyola en producte interior brut hauria de tindre unes inversions no només d'acord amb la seva població, sinó més grans per intentar pujar aquest producte interior brut. Bé, això han passat 10, 20, 30, 35 anys des que està la democràcia i sempre, i ho dic carregat de raó, sempre les inversions dels pressupostos generals de l'Estat, ací, al nostre país, al país de les valencianes i els valencians, ha estat per baix d'allò que representem. I per tant, si no existirem nosaltres com a compromís, doncs que es diguera, jo què sé, com vulgueu, penseu el nom que vulgueu, però algú hauria d'existir. Perquè allà a Madrid és important que senten parlar valencià i parlar de les valencianes i els valencians. Perquè si no estem nosaltres, es parla ben poc. Jo he estat els últims 6 anys allà a Madrid i s'ha sentit parlar poc dels valencians. I quan s'ha sentit parlar dels problemes dels valencians, hem hagut de ser la gent de compromís. Vos poso un exemple. En els últims pressupostos aprovats, des d'ara ja veurem si Montoro té prou vots per a portar-los endavant. Està buscant-los, i encara no els té, però bé, igual els troba. En els últims pressupostos generals de l'Estat, nosaltres esperem 220 esmenes per valor de 1.000 milions d'euros. La qual cosa vol dir que la gent de compromís xafem el territori, sabem les necessitats que tenen les valencianes i els valencians, els pobles, sabem que hi ha inversions de l'Estat que porten anys i panys sense fer-se, que s'han de fer i que s'han de fer. Només les esmenes de compromís eren superiors a les de tots els demés, i dic tots els demés,
parlamentaris valencians. Només era un, ara en són 4, per supost que farem més feina. Però quan només era un, en els últims pressupostos, un diputat de Compromís va fer més esmenes que tots els diputats valencians de tots els altres partits. Vol dir que tenim presència en el territori, tenim alcaldes, tenim regidors, tenim pobles que es comuniquen amb nosaltres i es diuen Baldo, presenta aquesta esmena, Baldo, mira de veure què podem fer. Acabe, perquè tenim que parlar molts. El Partit Popular, i sé que està l'alcalde així, i bueno, això és un acte de Compromís i evidentment jo parlo en nom de Compromís. A mi ja m'agradaria que no hagués sigut així i que hagués sigut d'una altra manera. Però el Partit Popular Valencià, els diputats populars valencians presentaren una esmena per valor de 140.000 euros. L'alcalde d'Aielo i jo, que també he sigut alcalde, sabem que en això asfaltem un carrer. Asfaltem un carrer. És necessària la presència dels valencians que pensem en valencià, i pensar en valencià no és només parlar la llengua del nostre país, és pensar en els problemes que tenim cada un de vosaltres com a valencians, perquè tenim problemes compartits amb gent de Cádiz, amb gent de Saragossa, amb gent de la Corunya, però tenim problemes que són absolutament nostres. I ningú parlarà d'aquests problemes si no som nosaltres. Per tant, si no existirem, hauríem d'existir. Jo el que vos demano és que seguiu confiant en nosaltres, que seguiu confiant en que quan envieu un diputat de Compromís a Madrid pensarà en valencià i pensarà pels valencians i les valencianes. Sempre, mai, i ho dic en la cara ben alta, mai apretaré un botó per a votar qualsevol cosa que no estiga d'acord o que no vagi a favor dels interessos de la gent del meu país. Mai. Per tant, el que vos demano és aquesta vot de confiança per a la gent que estem en Madrid, per a la gent que estan en València, i que comenceu ja a pensar que en Aielo les coses comencen a canviar perquè ja n'hi ha una gent que comença a pensar també en els problemes de la gent d'Aielo. Moltes gràcies. Bona vesprada, el cert és que és un plaer poder estar a Aielo, com deia Baldo, i poder estar així, compartint aquest espai amb la gent que estem així, la gent que esteu així baix. Primer que res és que també tenia ganes de vindre a Aielo. No és pel fet d'haver vingut o no haver vingut, com deia abans Baldo, sinó justet, no molt poc de temps, després d'acabar un acte, just ara quasi farà un any, em vaig trobar una gent d'Aielo, que estaven per allà, a València em van reconèixer, m'han parat i em van demanar que a veure quan feien Compromís a Aielo. I jo vaig dir, bueno, doncs espavileu i feu vosaltres, no anireu pel Castelló a fer Compromís a Aielo. I el cert és que eren gent jove que tenia ganes de canviar, que tenia ganes de fer coses, i la veritat és que em va fer pensar com és que no n'hi haurà Compromís a Aielo. I el cert és que estic ben content de poder estar avui així, just al que podria dir el naixement del col·lectiu o la presentació en públic d'aquest col·lectiu que ja ens demanava fa un any un grup de gent jove allà a València, a la plaça del Negrito, si no m'equivoco, si no me recordo malament, va ser allà. Jo, un poc enllaçant el que estava dient Baldo, que és el que ell està fent, com ens està representant a les Corts espanyoles, com està treballant pel poble valencià. Jo, si algú té dubte, perquè per a la gent que sou d'ací i que estareu pensant per què Compromís, què és el que fa Compromís, quina diferència hi ha, per què ens hem d'animar i formar part d'aquest projecte o per què pensem que pot ser bo per a millorar la vida del nostre poble. Jo crec que les coses són bastant senzilles. Jo vaig intentar explicar-vos per què
i des del punt de vista del que estem fent des del govern de la Generalitat Valenciana. Si sou d'aquelles persones que creu que el que hem de lluitar són pels drets, i el que hem d'acabar són en els privilegis, jo crec que sou de l'equip de Compromís. Si penseu que cal és ampliar els drets, treballar perquè tot el món pugui accedir en igualtat de condicions als serveis públics, que no siga una qüestió de privilegis i interessos clientelars, de persones que deuen favors a altres persones o de beneficis per a uns poquets i pèrdues per a tots. Si penseu en aquest sentit, jo crec que formeu part de l'equip de Compromís. Si penseu que el que cal és canviar el model productiu, si el que cal és fer una altra forma de crear economia, una altra forma de poder sobreviure, de poder tindre treball, de poder ser feliços, podeu formeu part de l'equip de Compromís. I si penseu, com deia abans Baldo, que els valencians i les valencianes ens mereixem poder anar tranquil·lament pel món, i dic que som valencians i valencians sense baixar la cara, sense passar vergonya, sense tindre que aguantar totes aquelles qüestions tan despectives del temps passat, que ens diuen, no, som corruptes, som no sé què. Si penseu que això s'ha d'acabar i penseu que hem de seguir fent pinya i mirar cap al futur en major esperança, posar els valencians i les valencianes al centre de tot, formeu part de l'equip de Compromís, tant si sou militants com si no, tant si formeu part d'una llista com si no. I pense que això és el que algú s'hauria de preguntar, per què necessitem el Compromís? Ho necessitem per a aquestes tres coses, bàsicament, i moltes més. Jo us ho vull dir en exemples. En l'any i mig que portem a la Generalitat Valenciana hem aconseguit que totes les persones siguin ateses a la sanitat. És a dir, que la sanitat sigui universal, que tot el món pugui ser atès a la sanitat sense mirar si porta el DNI o no el porta, que pugui atendre's a les persones, perquè les persones estan per davant de la nacionalitat que ho pugui atendre. Si un pensa que en un any i mig hem aconseguit acabar amb el copagament farmacèutic, per exemple, per a les rendes més baixes i per a les persones majors, és que vol formar part de l'equip de Compromís, és a dir, que vol que no hi hagi persones majors, per exemple, que no es mediquen perquè no s'ho podien pagar. Això estava passant en aquest país i ara ja no passa, perquè hem llevat aquest copagament farmacèutic. Si penseu que el que calia era que la dependència de veritat es pagara quan tocava i que s'avançara en els plaços que hi havia i en les llistes d'espera que hi havia en la dependència, en les que n'hi ha més de 8.000 beneficiaris més en tan sols any i mig, és que voleu formar part de l'equip de Compromís, que voleu que realment les coses canvien i que les persones siguin ateses com toca. Tot no es solucionarà en 2 anys ni en 4, però poquet a poquet anirem avançant. I jo penso que això és la mirada que ens hem de posar. Si el que penseu és que no té cap sentit que hi hagi cases buides i persones sense casa, és que voleu formar part d'aquest equip, perquè en la llei de la funció social de la vivenda les vivendes estan al servei de la ciutadania i no per a especular en els parades per a especular. I les persones han de ser i han de poder tindre un lloc per a viure, un lloc digne per a viure. Per això, en l'últim any, som el territori en el que més han baixat els desnonaments, en el que més ha baixat el que la gent se retira de la casa perquè no pot pagar la hipoteca. És així. No és a Madrid, no és a Barcelona, que també tenen governs que estan fent moltes coses, no, és que és al País Valencià. I això és perquè s'ha canviat el govern, és perquè estem governant des del govern del Botànic. Si penseu, per exemple, que necessitem estar al costat d'ells i dels joves pel que fa a buscar una ocupació, buscar llocs de treball més dignes, per a buscar que molta gent torni de la gent que estava fora, és que penseu en els mateixos valors que nosaltres. Hem encetat un programa que es diu Avalem Joves, per exemple, per ajudar a buscar feina als i les joves. També avalem experiència per a aquells que són més majors i tenen una experiència s'han quedat sense feina. Si penseu que tots i totes hem de treballar per tindre moltes més oportunitats en la vida i que això és el treball que s'ha de fer des de les institucions i no estar pensant en a veure en quin cosí colònia no sé quin puesto. Per això és el que volem fer des de Compromís i el govern del Botànic és el que estem fent. I així no podria començar a dir tota una sèrie d'exemples que penso que serien bastant significatius. Per exemple, en l'àrea que em toca a mi i que portem des de la conselleria. En any i mig haurem fet coses bé o coses malament, tots ens equivoquem, clar que sí,
però us asseguro que en els mateixos recursos que n'hi havia abans, mentre es tiraven al carrer a 5.000 treballadors i treballadores de l'educació, a 5.000 mestres i professors, ara mateix hem contratat a més de 3.000 mestres. Ara mateix hi ha 3.008 persones més treballant que fa tan sols any i mig. En any i mig, 3.008 persones més i els mateixos recursos, sense que Madrid ens doni els recursos necessaris, sense que tinguem un finançament just, sense tindre tots els recursos per a cobrir les necessitats dels valencians i les valencianes. Això passa per dues coses, bàsicament. Una és gestionar els recursos públics perquè són sagrats. Cada euro, cada cèntim de diners públics dels valencians i les valencianes que s'ha pagat amb molt d'esforç, amb molt de treball per tots els que estem així, per tota la gent que avui no està així però que també és valenciana i que paga els seus impostos, cada cèntim des que està este govern va a parar a la millora dels serveis públics i per tant una millor gestió ens porta a poder fer tot això que us estic dient tenint els mateixos recursos, és a dir, seguint infrafinançats. Imagineu si tinguérem un finançament just i estiguérem governant la gent que estem governant ara. També ajuda a no robar, això també ajuda i és una de les qüestions que també va bé per a poder gestionar i prioritzar els recursos. Per exemple, que enguany hi ha 10.000 persones més que tenen beca menjador. 10.000 xiquets i xiquetes més que l'any anterior, que el curs passat, que tenen beca menjador. Són suficients? No, perquè malauradament tenim un poble, el poble valencià, que està empobrit, que està extremadament empobrit, que hi ha massa gent exclosa. Però hi ha 10.000 xiquets i xiquetes més que tenen beca menjador, 54.000 dels quals cobren el menú sencer, cosa que no havia passat mai. O, per exemple, els 360.000 xiquets i xiquetes que poden formar part del banc de llibres. Un banc de llibres que sí, ha tingut dificultats a l'hora de posar-se en marxa, però que l'havíem de posar per a que realment ningú mai més passarà vergonya per a dir al seu mestre, al seu professor, dir-li que no puc comprar-li els llibres al meu xiquet. Però això no té per què passar perquè ja està també el banc de llibres. I no només en l'àmbit de l'educació, no només en l'àmbit de la sanitat, només en l'àmbit de les polítiques inclusives o les polítiques d'habitatge, les polítiques d'ocupació, del medi ambient, també en la cultura. Els valencians i les valencianes som un poble ric, un poble que culturalment hem aportat sempre molt. Som un poble creatiu, un poble que sap expressar-se en moltes llengües, en la nostra llengua, clar, en el valencià i valencià, el nostre valencià que, per exemple, a partir d'ara tindrà un tracte normal en l'administració i, per tant, podrà ser atès en València, tindrà tot aquest dret, i no només això, sinó que no ho haurà de demanar, sinó que de primeres ja l'administració s'adreçarà en valencià a la ciutadania valenciana. Coses tan senzilles com aquestes són les que estem fent, tan de sentit comú, són les que estem fent possible el govern del Botànic. Jo acabo, perquè suposo que ha de portar un ratet, no em porta el rellotge per no controlar. Sabeu que els mestres ens agrada parlar. Si damunt és un mestre que està fent política, doncs ja us podeu imaginar, no? Però bé, jo vaig acabant. Deia que la pregunta, no? Per què és necessari el compromís a Aielo? Perquè igual que ho hem fet a la Generalitat, igual que Baldo està plantant allí, està representant els valencians i les valencianes, es pot fer així també. I és necessari que hi hagi una tercera força, una força que desborde, una força que sigui capaç de portar cap a tot això que hem dit a les forces tradicionals, en aquest cas a la força que fins ara havia representat l'hegemonia de l'esquerra. Som nosaltres els que estem fent tot això, som nosaltres que hem vingut a apretar per a fer això. I això és el que cal, per a poder desbordar i poder aconseguir tindre aquestes majories també al poble d'Aielo, poder fer tot això que hem fet nosaltres a escala del poble. Jo acabo, estic segur que totes i tots vosaltres esteu a favor del que hem dit, que esteu a favor de que cada dia hi hagi més xiquets que tinguin millors garanties, de la igualtat d'oportunitats, que accedim en les mateixes condicions a tots els drets i que els valencians i les valencianes puguem alçar la cara, mirar als ulls de la gent i dir que estem així, que som un poble que té futur i que no només té futur, sinó que té la dignitat d'exercir cada dia la seva sobirania. Si això ho tenim clar, si penseu que aquest és el camí, formeu part de l'equip de Compromís. Gràcies i llarga vida a Compromís. Jo també intentaré ser breu, encara que em costa ja ho subir, però vaig intentar-ho molt.
Bueno, jo primer dir-vos que estic molt pagada i molt contenta d'estar avui a Aielo perquè, bueno, jo, com ho ha comentat abans Maria Josep, jo soc de l'Olleria, per tant, veïna vostra de tota la vida, de més, que sapigueu que les xiques de l'Olleria sempre han tingut debilitat dels xics de Aielo, suposo que ho sabreu molts de vosaltres. A mi m'ha passat, també m'ha passat. I la veritat és que el nexe d'unió que tenim estar així i que avui presentem el col·lectiu de compromís d'Aielo de Malferit és doble satisfacció per a mi. Jo, així hi ha gent, i conforme ha dit Maria Josep, ens coneguem de fa molts anys, gent com Rafa, com Joan, com Maria Josep, com Héctor, que porten treballant i que porten també d'alguna manera representant-nos a Aielo, però és veritat que calia que donàrem un pas més, que calia anar més enllà. I Quique, Cristian, Juan i tota la gent que s'ha sumat, els que ja teníem així en este col·lectiu treballant, ha fet que aflore un col·lectiu local que era precís, que a la Vall d'Albaida, Compromís estiguera present en Aielo de Malferit. Per tant, jo crec que això calia que passara i s'ha produït, per fi s'ha produït este fet. Com bé sabeu, jo us volia contar també un poc qui som Compromís, encara que Joan i Vicent ja ho han explicat molt bé, però Compromís és un projecte que naix d'una confluència de diferents persones que venim de partits polítics diferents, de cultures polítiques diferents i que pensem que el més important per a participar en política és intentar canviar les coses des d'un punt de vista de les persones, perquè nosaltres el que intentem sempre, des del primer moment, és posar a les persones en el mig, en el centre de tot allò que pensem, perquè al final la política pot convertir-se en una cosa molt abstracta i és el que ha passat últimament, malauradament, durant molt de temps i ha fet que les persones normals i corrents, les persones del carrer, no se sentim representades per aquests partits polítics, sobretot el Partit Popular i el Partit Socialista, que s'han convertit en veritables màquines de fer professionals de la política, de fer clientelisme polític, de crear xarxa de persones que es dediquen al final a utilitzar la política com una qüestió més professional que no per a millorar la vida de la gent. Al final, malauradament, quan acaba fent-se aquest tipus de corporativisme, acaba passant que deixes de banda els interessos de les persones i acabes assumint que els interessos que s'han de salvaguardar són els teus propis i els del teu equip i els de la teua xarxa clientelar. Jo crec que això és el que, malauradament, en aquests 40 anys, quasi 40 anys de democràcia, en l'estat espanyol i en el País Valencià ens hem trobat això moltes vegades. Us conto tot això perquè al final nosaltres vam començar a poc a fer escoltar la nostra veu, primer en els ajuntaments, on vam començar a tindre presència, però també després en les Corts Valencianes. I això ens va servir d'altaveu perquè la gent coneguera una altra cosa, un altre projecte, una altra forma de veure i de fer política. I jo crec que això va produir que ara fa... que no s'acaba el mòbil, aguanta-me, gràcies. Ara fa un any i mig, més o menys, un poc més, en les eleccions del 2015, hi haguera un xicotet canvi revolucionari en els nostres pobles, en les nostres ciutats i a nivell de tot el País Valencià. I es va produir quan la gent va confiar en una cosa que no fos el PP i el PSOE. I va decidir, com va dir abans, calia que passara alguna cosa, tenia que existir un projecte, una forma de fer les coses diferent i resulta que aquestes persones érem nosaltres, era la gent de Compromís. Per què? Perquè la gent va decidir donar-nos una oportunitat. Va decidir que el canvi tenia que ser algo diferent. Haurà pogut ser Ciudadanos, haurà pogut ser Podemos, haurà pogut ser UPyD o qui fora, però no. La gent va dir, els de Compromís i les de Compromís teniu l'oportunitat de demostrar-nos que les coses són diferents. Vicent Marçal ja ho ha dit, portem un any i mig. La situació en la que ens trobem és veritablement complicada, perquè primer vam tindre molts anys de majoria absoluta del Partit Socialista,
en la Generalitat Valenciana i últimament hem tingut 20 anys més de majoria absoluta del Partit Popular, que s'agreuja amb tots els casos de corrupció i batinyament dels diners de tots i totes. Això fa que no siguin fàcils les coses, però això no vol dir que no siguin fàcils, no vol dir que hàgim de posar tot de la nostra banda per a fer-ho possible. I ho estem fent, amb tots els problemes del món, però ho estem fent i estem sent valents i valentes i jo crec que això també a la gent li agrada i ho té en compte. Vos dic tot això perquè clar, la gent d'Aielo a nivell local no us heu vist governar, perquè clar, a Aielo encara no hem tingut l'oportunitat de governar a nivell local, però no us preocupeu que amb l'ajuda de tots i totes el 2019 estarem al govern d'esta ciutat per a canviar les coses també des d'ací. Però jo el que vos volia transmetre és que aquesta energia positiva que des del 2015 està present en la majoria de pobles i ciutats de tot el País Valencià, en totes les institucions, fa que ara mateixa Compromís tinga quasi 800 regidors, 82 alcaldies i que n'hi hagi la presència de regidors i regidores de Compromís i de persones de Compromís que abarca 4.300.000 persones dels 5 milions que n'hi ha al País Valencià. Per a que vegeu com al final la influència del nostre projecte, que va començar com un projecte xicotet en alguns ajuntaments, ha acabat convertint-se en un projecte sense ajuda de ningú, sense ajuda ni dels mitjans de comunicació, ni de les grans multinacionals, ni de ningú, i quan dic això ja sabeu a què m'estic referint, gràcies al recolzament de la gent normal i corrent que estava buscant un projecte polític diferent, nosaltres ara tenim la gran responsabilitat d'efectivament demostrar que les coses es poden fer d'una forma diferent. I crec que ho estem fent amb tota la motxilla que portem darrere i amb tots els problemes que portem darrere, però ho estem fent. I una cosa importantíssima que jo sempre vull ficar molt en valor, perquè crec que és fonamental per a acabar amb aquesta desafecció, o sigui, amb aquest sentiment de la ciutadania de que no se sent representada pels partits polítics, una cosa fonamental és que no hi hagi governs de majoria absoluta. La gent que ha apostat per Compromís és gent que aposta per la participació, per la transparència, per el rendiment de comptes, per fer les coses d'una altra manera. Nosaltres formem part, en la majoria de pobles i ciutats a nivell del País Valencià, de governs de coalició. De governs, perquè a més nosaltres mateixes som una coalició i estem acostumats a seguir constantment en tot allò que fem. Totes les decisions internes que prenem en Compromís estan negociades, consensuades i tots ens dicem alguna del que voldríem pel camí. Sempre estem acostumats a que mai imposem la nostra voluntat, ningú de nosaltres, dins de Compromís. Per tant, sabem fer-ho també fora de Compromís i això és el que nosaltres hem aportat també a les institucions. I aquesta capacitat de negociar, de cooperar i de cedir, perquè moltes vegades les majories absolutes, i això li ha passat molt al Partit Socialista i li ha passat molt al Partit Popular, te fan pensar que el que tu penses és la veritat i que el teu punt de vista és el que s'ha d'imposar perquè la societat t'ha votat. I com t'han votat en majoria absoluta, puc fer el que em doni la gana. I això no és així, no hauria de ser mai així, ni tan se vol si tens majoria absoluta al teu municipi. I aquesta és la filosofia de Compromís, perquè a més, aquest tipus d'autocontrol que ens fem uns a altres fa que hagin de cedir pel camí, que t'hagis de posar en la pell de l'altre, que tinguis que ser empàtic, que tinguis que escoltar el que estens al teu costat. Això fa que escoltes també millor els teus veïns i veïnes i que sigues més capaç d'acceptar les crítiques d'una forma constructiva. I això és importantíssim per a canviar la cultura política i per a millorar aquesta relació entre les persones i els polítics. És una cosa fonamental. I ahir nosaltres crec que podem aportar molt i que estem aportant molt a la societat valenciana. Som una bocanada d'aire fresc, a mi m'ho ha dit molta gent, des que governa Compromís es nota que fins i tot la gent té menys por de parlar i expressar el que pensa i el que sent. I crec que això ha de durar molt de temps perquè hem viscut massa anys amb majories absolutes i això li ha fet molt de mal a la gent del País Valencià. Per tant, des de la humilitat, des de la dignitat, però també des de la consciència que tenim moltes ganes de treballar per la gent dels nostres pobles i ciutats, que ens ho creguem,
que el nostre interès és estar al costat de la gent, perquè nosaltres venim dels pobles i de les ciutats i no estem així per a fer xarxes clientelars. Jo, de fet, vull dir, quan acabem cadascú de nosaltres, se volem anar a casa nostra a descansar i a dedicar un poc de temps a la família, perquè tenim a tota la nostra gent abandonada, no estem així per a perpetuar-se en el temps. La gent de Compromís, tots tenim feina fora de la política, tots i totes. De fet, en els nostres propis estatuts limitem la quantitat d'anys que li pots dedicar a un càrrec públic. Tanquem qualsevol possibilitat de que hi hagi portes giratoris. Tenim molt clar que la política s'ha de fer entre tots i totes i que cadascú de nosaltres només pot dedicar-li uns anys a la política i també per qüestió de salut personal, perquè si no pots acabar molt malament, estarem en primera línia treballant perquè això és molt dur i molt complicat. I vos dic tot això i acabé ja, crec que ja han passat més de 10 minuts, per a comentar-vos que ara, igual com hem tingut i estem tenint una oportunitat en el país i en molts pobles i ciutats on estem governant, també la Diputació, que per això ha vingut la nostra vicepresidenta Maria Josep Amigó a acompanyar-nos avui. Gràcies per vindre, Maria Josep. Per a nosaltres és molt important que ens doneu també una oportunitat així en Aielo. No volem que ens regaleu res, ni que tireu la papereta de Compromís en les vostres urnes per a que nosaltres fem. Nosaltres no volem això, nosaltres volem un treball del dia a dia en companyia de tots i totes i estos 2 anys i escaig que tenim per davant, la gent del col·lectiu d'Aielo vos demanaran ajuda, vos faran propostes, vos demanaran, que feu vosaltres també, per a fer una candidatura molt potent de Compromís i per a que aquesta oportunitat que estem tinguent de poder canviar les coses també la tingueu en este poble i que es pugui canviar també un poc la forma de fer política en Aielo, que jo crec que mos vindrà molt bé i vos vindrà també molt bé a vosaltres. I ja amb això ja me callo. Moltes gràcies per atendre-nos. Bé, bona vesprada a totes i a tots. Jo la veritat és que després d'això no sé ja massa què direm, però bé. A veure, jo començar també dient que estic molt content d'estar així a Aielo. Quan vaig començar a pensar què dir un poc en este acte, pensava un poc en les coses que d'alguna manera personalment m'uneixen a Aielo. Pensava, tinc molt bones amigues i amics que han vingut a l'institut, a Ontinyent. Pensava també, i me'n recordava de m'abuelo, que va treballar molts anys així en la destileria de Micó. Pensava en els meus pares, que també han estat treballant molts anys així. I la veritat és que m'omplia de goig pensar que per fi, com una força, com Compromís, arribàvem ja per fi a Aielo. Pensava també en alguna gent, perquè si alguna cosa bona ha donat el poble valencià al món, és gent, compositors i músics com Llorenç Barber. Tenim l'honor de tindre-la així entre nosaltres. Si alguna cosa ha donat el poble valencià al món és Nino Bravo, i si alguna cosa ha donat el poble valencià al món és la Coca-Cola, que també és d'Aielo. Per tant, la veritat és que em vaig ficar a pensar en coses i vaig dir quantes coses bones ha donat Aielo de Malferit a este món. I bé, i pensava també en que alguna cosa bona també havia d'arribar a Aielo de Malferit. I una cosa bona és el somriure de Compromís que avui arriba. I qui anava a pensar, Joan o Maria Josep, qui anava a pensar o Rafa, que després de tants anys en la trinxera i després de tants anys resistint, per fi anava a arribar, després d'un cafè en la Politècnica, anava a arribar el col·lectiu de Compromís per Aielo de Malferit. Jo crec que és una notícia molt bona per a la nostra comarca. Crec que totes i tots a Compromís estàvem desitjant este moment i ha costat de parir, però per fi així xiqueta i tots estem ben contents. Així que bé. A mi m'agradaria que per un moment també fem un pensament, fem un pensament i ens preguntarem quines són les aspiracions que cadascú i cadascuna de nosaltres tenim en esta vida. I que ens preguntem també si aquestes aspiracions durant els últims 20 anys o fins i tot més enrere han tingut una resposta. Algú ens ha ajudat, algú ens ha solucionat la papereta. Jo crec que a ningú de les que estem així se'ns ha ajudat massa, per desgràcia, des de les nostres pròpies institucions en els darrers 20 anys.
I pense que per fi ha arribat aquest moment en el que les institucions valencianes estiguen realment al servei dels seus amos i de les seues ames, que som totes i tots nosaltres. Els darrers 20 anys se'ns ha fet creure que érem simples espectadors de la vida d'uns altres. A les nostres comarques, a comarques com la Vall d'Albaida, no arribava ni un gallet, ni un gallet. No hem tingut les inversions que ens corresponien durant moltíssims anys. Ho sabem totes i tots. Les notícies que arriben a la nostra comarca fins fa 4 dies eren el tancament d'unitats escolars. Era la instal·lació d'una planta de residus animals morts que els tribunals han acabat tombant perquè era il·legal i perquè a més anava a carregar-se tota l'agricultura de la nostra comarca, tot el potencial que tenim per a desenvolupar la nostra economia a través de sectors com el turisme rural. Són qüestions que durant tots aquests anys hem estat vivint mentre veiem a la tele, a Canal 9, fins que la van tancar, que alguns es passejaven en cavall, en la hípica, teníem l'America's Cup, tenien 4 que s'ho podien pagar i que estaven a València. I les comarques oblidades. La gent de les comarques, la gent que volíem tindre un projecte de vida, uns somnis en les nostres comarques, ens ha ajudat algú a tirar endavant? Jo crec que poques ajudes hem tingut. I bé, passar d'això a que ara les notícies siguen abans era el tancament d'unitats escolars, ara és la reobertura d'unitats escolars, ara és el pla xarxa llibres per a que cap xiquet o xiqueta es quedi sense llibres escolars. Abans veiem que totes les inversions anaven a altres llocs a canvi de vots, perquè resulta que el mapa de la nostra comarca tal volta no era tot de color blau i per tant si no arribaven els diners que ens corresponien. I ara, amb gent com Maria Josep Amigó a la Diputació de València, hem acabat amb aquest clientelisme, hem establit criteris objectius per tal que les inversions arriben als nostres pobles en funció de criteris com la població i no en funció de criteris com que una persona en el seu despatx decidisca que un poble mereix perquè el mapa estava de color blau en la nit electoral, que això es mereix les inversions. Les inversions se les mereixem totes i tots perquè totes i tots contribuïm al sosteniment de les nostres institucions. Per tant, tot això que abans teníem com a normal, que era que les institucions serviren a 4, ara ha canviat. I a mi m'agradaria que tornarem a la pregunta inicial que plantejava i que ara després, si voleu, quan puguem parlar, comentarem. Quines aspiracions tenim? Quins somnis tenim? On volem arribar? I quines oportunitats se'ns donen a cadascú de nosaltres? Quan algú ens diu que tots els polítics són igual, li hem de dir que està mentint. I la prova està en el govern valencià. I la prova la tenim també a governs municipals, com el govern de l'Ajuntament d'Agullent, tenim a Jesús Plas i també, com el govern de Benicolet, tenim a la nostra alcaldessa Llúcia, com a Quatretonda tenim a Aina Benavent, com a Albaida, com a l'Olleria, com a Salem, que tenim també a Juli, com a Montaverner, com a tants pobles que estan fent les coses bé, a Otos, a Fontanars dels Alforins. El somriure cada dia creix i creix més perquè la gent està farta de que els seus ajuntaments estiguin endeutats fins les celles sense veure resultats reals en les seues vides. Jo crec que les institucions han d'estar al servei de les persones, no han d'estar al servei de 4. I hem de tenir en compte que quan se'ns diu que tots els polítics són igual, els hem de dir que estan mentint. Perquè és que és mentida, perquè és una evidència i ho estem veient. Per tant, jo sols puc dir que estic molt content, que per fi a Aielo de Malferit es respira la il·lusió de saber que estem en un final de cicle i que anem a començar una nova etapa i que amb gent com vosaltres jo crec que anem a fer-ho possible. Moltes gràcies i endavant. I ara sí, serà el secretari local de Compromís per Aielo de Malferit, Quique Espí, qui en nom dels militants i simpatitzants de la coalició valenciana farà la nostra presentació en societat. Un camí que avança. Bona vesprada a tots, espero que estigueu a gust, estigueu bé. Moltes gràcies a tots per vindre. La veritat és que presentar un col·lectiu així és... vull dir, què ha passat? O sigui que moltes gràcies. I res,
poc més que per dir de Compromís, ja us ho van contar els ells. Jo només puc contar-vos el per què de moure Compromís a Sinayelo. I el que comentàvem, ha hagut gent en la trinxera, ha hagut molta gent esperant-se això i n'hi ha que donar un pas endavant. N'hi ha que tractar de trencar també la dicotomia de que el poc té que estar representat en Ayalo també. Compromís ja veig que és una cosa molt important i Ayalo és un poble molt important dins de la comarca i som un poble important, ja ho comentava Nico, aleshores calia i cal. I això sols és una primera pedra, nosaltres no vinguem així a plantar una casa, la casa no està feta, vinguem a ficar una pedreta, vinguem a fer aquest projecte en companyia del poble, vinguem que ens ajudeu, vinguem estar en contacte en la gent, vinguem fer-ho a partir d'ahir. I això sol és el començament, jo espero que s'aplica molt de futur i que vagi molt avant. I res més, és que ho hem dit tot ells. I bàsicament això, som un grup de gent molt valenta, jo considero que han sigut molt valents de pegar aquest pas i que així mos tingueu per el que faci falta. Nosaltres vulguem funcionar d'una manera molt oberta, vulguem fer xerrades, assemblees, volem rebre molta informació, volem fer-se com un mapa sociopolític de com forma està Ayalo i a partir d'ahir construir les nostres polítiques i les nostres propostes de cara a governar. I res més. Vull dir, som nosaltres, estem així, és la presentació del col·lectiu i poc més. Moltes gràcies a tots per vindre. Estic molt content de veure l'auditori ple perquè és molt important per a nosaltres, estem molt il·lusionats i res, us tingueu així per lo que vulgueu i ara també si fem un tot de si algú vol preguntar-li alguna cosa a Joan o a Vicent. A continuació, aprofitant que tenim a representants en diferents institucions, podeu aprofitar per preguntar-los allò que considereu, que tingueu dubtes, que tingueu curiositats, per preguntar. Tenim 2 micros inalàmbrics i al següent braç els ajudants us el faran arribar i... Sense acabar, perquè eren més les ganes que els rejocs. A nosaltres passa el mateix. Una cosa que és molt necessària i ojalà haguem pogut saber evitar moltes tonteries i comptar en que almenys com a assessoria cultural gratis, com sempre, era que teníem aquí el mig de Llobregat perquè volíem fer-se famosos. I anem a complir ara 20 anys. I és de veres que el món ha canviat un muntó. Un festival més que valent, extemporani, que era el mig de Llobregat. I estem ara, a l'hora de complir 20 anys, a punt de desaparèixer o de vindre almenys a parlar què podem fer. Tornem a reinventar-nos, no viure de la nostàlgia. En 20 anys les coses, les persones, el govern i les ganes són unes altres. Doncs, porteu un any i mig. En música s'han fet moltes coses, o s'han dit moltes coses i moltes ganes de canviar. Però hi ha alguna que ningú ho explica. N'hi ha molts músics de guitarra i folklore que canten en valencià, se ho mereixen tot i estan atesos, per lo menos comparat amb els 20 anys. Uns conservatoris que són estupendíssims, jo tinc els meus fills en el conservatori, vaig tots els dies a dur els meus xiquets cartes, ni les suggerències, ni no sé què, que es diu la música experimental. 0 música experimental. En València, 0. Ja pots anar a l'IPAM, ja pots anar als museus, ja pots anar al Palau, ja pots anar a l'oficina, estem tots en el carrer. I toquem més. En qualsevol part del món, jo ara me'n vaig a Uruguai, què puc fer
si abans em tenia fàcil, perquè venies una vegada i allò estàs 2 mesos treballant i en un cap de setmana fem una lliçó que s'ha... Tot el treball ja s'ha fet i com que ho hem dit, i és així, treballem d'una altra manera, ara anem de seguir, no deixem i ho parlem també i mirem què és el que es pot fer. Val? I gràcies per tot el treball que has fet. Vinga. Benvingut així i m'alegre de retrobar-te. Sé que coincidim no sé on i vam parlar i bé, jo te seguís perquè jo sí que sentia allò de les nits d'Aielo i quan se n'agreu d'anar d'Aielo vaig seguir aquella polèmica als mitjans de comunicació. Jo te parlo des d'una ciutat que sí que fa una aposta per la música. I a partir d'una conversa del nostre conseller en el seu diputat, o el diputat de Compromís, ens vam reunir i li vam demanar una entrevista al ministre justament per a que començara d'una vegada per totes a tindre en compte la música que es feia més enllà de Madrid, la música que es feia també, per exemple, al País Valencià, siga la que siga, en valencià, en anglès, no sé, en l'idioma que tu vulguis, o en castellà. I a partir d'ahir vam tindre una reunió a instància justament de Compromís, una reunió dels diputats valencians amb el ministre dient-li no pot ser que al Teatre Real li dones 12 milions i al Teatre i al Palau de les Arts li dones 300.000 i a vegades menys. No pot ser que al Museu del Prado li dones 40 milions i a l'IBAM li dones 100.000 o res com l'any passat. No pot ser, i aquesta ha sigut una pregunta que hem fet Compromís la setmana passada, que hi ha tota una sèrie de concerts que programen des del Ministeri de Cultura 280 concerts des del propi Ministeri de Cultura i 140 dels 280 es queden en Madrid. La immensa majoria es queden per terres properes a Madrid o pròximes a Madrid i que el País Valencià siga zero. Siga zero. Vull dir, des del País Valencià Vicent atendrà i des de Madrid podeu estar segurs que en la mesura de les nostres possibilitats nosaltres reclamarem que també altres tipus de música, però altres tipus de música que es fan en i des de València estiguen ateses. I això ho hem fet. Ho hem preguntat aquesta mateixa setmana que quins són els criteris a l'hora de repartir aquests diners, a l'hora de repartir aquests concerts, a l'hora de repartir. I per tant, estic també, com Vicent, a la teva disposició per a que quan es parle d'ajudes a músiques experimentals en Madrid, es parle també de quina és aquesta part que ve als territoris de la perifèria, que és a vegades el que falla moltes vegades, des de la visió egocèntrica, centralista que tenen de Madrid, moltes vegades de la cultura. Gràcies.
avui hem estat així presentant el nou col·lectiu de Compromís per Aielo de Malferit. La veritat és que per a nosaltres, des del col·lectiu comarcal de Compromís, és una molt bona notícia, no? Perquè creiem que després de tants anys Aielo a partir d'ara comptarà amb una alternativa política que per fi trencarà amb el vell bipartidisme de sempre i farà que l'aire fresc arribi a Aielo de Malferit i que d'alguna manera hi hagi una força política que treballi conjuntament amb tota la ciutadania per tal d'aconseguir unes polítiques més inclusives, unes polítiques que es preocupen pel benestar de les persones, que tinguin en compte l'opinió de totes les persones, amb un talent més democràtic, més obert, més participatiu, per tal que tota la gent pugui tindre una millor qualitat de vida al poble d'Aielo de Malferit, que, com havíem comentat abans en la intervenció, és un poble que ha donat coses molt bones al món, no? Entre altres coses ha donat la Coca-Cola, ha donat a Nino Bravo i ha donat a Llorenç Barber, que són músics importants i que d'alguna manera representen tot allò bo que ha donat Aielo al món. Aielo i la seva gent jo crec que necessitaven a partir d'ara ja una opció política que trencara amb aquest bipartidisme i que es posi a treballar per tal d'aconseguir un canvi polític que Aielo de Malferit ha d'arribar tal com ha arribat ja a molts ajuntaments de la nostra comarca i a la Generalitat Valenciana. I en aquest sentit jo crec que des de Compromís per la Vall d'Albaida podem estar molt contents, molt contentes de que Quique, Maria Josep, Joan, Cristian i tot l'equip de gent que ha començat a treballar per tal de bastir aquesta alternativa política, bé, que ja estigui en marxa i que a partir d'ara tota la gent que vulgui sumar-se que tingui un projecte polític que representi les seues aspiracions. Bé, avui hem vingut tots els companys i companyes de Compromís perquè és un dia en el que estem molt contentes i molt contents ja que presentem el col·lectiu de Compromís d'Aielo. La veritat és que per a mi personalment, que soc de l'Olleria, del poble del costat, és un plaer poder participar d'un fet històric perquè teníem tots i totes una espineta clavada per no tindre encara constituït este col·lectiu. Compromís és un projecte polític que va néixer fa algun temps, que és un projecte molt plural, on ens mesclem i convivim persones diferents i pensem que el que hem aportat a la política valenciana ha sigut una bocanada d'aire fresc. Hem aportat la necessitat i la capacitat de tindre que arribar a acords, d'entendre la política d'una forma més oberta, de posar les persones en el centre perquè són el més important al final a l'hora de parlar de política i això és el que vulguem traslladar a Aielo. Tota la gent, tota la nostra gent que està composant ara el nostre nou col·lectiu d'Aielo de Malferit, el que vol és demostrar-li a la gent d'ací del poble, la gent d'Aielo, que n'hi ha una altra forma de fer les coses i que amb Compromís, que jo crec que així és més necessari que en cap altre lloc, perquè és un poble, una ciutat on sempre han convivit el PP i el PSOE amb majories absolutes, per tant és molt important que n'hi hagi la presència d'un partit polític valencianista arrelat als pobles i ciutats, molt present tota la Vall d'Albaida, que li dona una alternativa molt viable, una alternativa molt fresca, molt valencianista i molt de casa als veïns i veïnes d'Aielo. Per tant, estarem així treballant colze a colze amb la nostra gent i de segur que a Aielo li va molt bé tindre més partits polítics i en concret tindre Compromís treballant així al poble. A veure, avui hem presentat el col·lectiu de Compromís per Aielo. És un projecte que la veritat que li han ficat moltes ganes, li fiquem molta il·lusió. Sol és el principi, sol és una primera pedra d'una gran casa que volem fer, és el primer pas, però estem molt contents per haver plenat l'auditori, per haver tingut els padrins que han tingut, que ha vingut Baldoví i Marçà, i res, dir que això naix d'una necessitat latent de canvi en Aielo. La representativitat política en aquest poble ha estat molt limitada durant tots aquests anys i ha plegat el punt que aquestes coses canvien. Compromís té un paper molt fonamental a les institucions, tant de l'estat espanyol com del País Valencià. Estan molts ajuntaments, tinguem molts regidors i ha arribat el moment que Aielo se sume també a aquest canvi, que puguen treballar per al poble i que la gent del poble també pugui treballar amb nosaltres, que sap que n'hi ha una via oberta, n'hi ha un canal molt ample obert de contacte amb nosaltres i que, conforme he dit, totes les nostres propostes i totes les nostres idees i tota la nostra manera de funcionar anirà en base a el que la gent ens vagi proposant i a les idees que la gent ens vagi donant.
I res més, dir això, que moltes gràcies per el dia d'avui, perquè la veritat és que ha sigut una passada.